Mireu el comptador, estic baixant de follows, he baixat de 1.500, he baixat de quasi 1.400 follows, ara ja no tinc 1.400 follows, ara tinc 1.300 follows. Va baixant, va baixant, va baixant, va baixant, va baixant, estan marxant tots els seguidors del canal, 1.300. Dieu adeu, acomiadeu a tots aquests seguidors, 1.200, va baixant. Bueno, gent, ha arribat el moment de fer el gran reset, que és la gran celebració. Hem arribat als 1.500 seguidors a Twitch, després de 6 anys a la plataforma, en moments en què hem fet molts directes, en altres moments que no hem pogut fer tant directe. Ha sigut molt... depenent del temps que tenia. I com ho fa per eliminar els seguidors? És estrany que puguis fer una acció... Ara ho veuràs, ara ho veuràs. Doncs ha arribat el moment de patar el servidor, com deia el Pere. Patem el servidor. Ha agafat tots els seguidors, aquests 1.520. Hem arribat a 1.520 al final, Estàvem a 1.511 aquest matí. I patar-nos els seguidors. I això com es fa? Doncs molt fàcil. Això hi ha una pàgina web, que és aquesta, que es diu twitch-tools.rootonline.de, és d'Alemanya, sembla, follower/remover.php. I aquí, en teoria, aquesta pàgina sobretot serveix per treure seguidors que són bots. Si algun dia teniu problema de bots, teniu un atac de bots, podeu eliminar-los. Aquí em diu que realment jo tinc uns 8 followers que són bots accounts dels 1.520. Vale? Aquí tinc tots els meus seguidors. M'ha sorprès veure que hi ha algun seguidor que és partner. Llavors aquí podeu veure, hi ha afiliats, hi ha aquí un bot, sembla. I hi ha algun partner també. Curiós. Suposo que el botó aquest que hi ha aquí és per eliminar un seguidor. Pots eliminar directament un seguidor, només. I pots aplicar filtres i tal, i pots fer el remove. Followers and block. Just remove, vale? Seria just remove block. Pots també bloquejar perquè no et tornin a seguir, això ja seria molt bèstia, no? Però pots fer remove i ja està. M'intimideu, aquí tinc gent mirant-me, saps? Ara ens truca un a un els follows i ens demana que deixem de seguir-lo. Doncs, no sé, representa en teoria que si li dono el botó aquest... Anem a provar? No, però no feu follow ara. Com? A veure... O sigui, la gent no... La gent és... Encara podeu fer-ho utilitzant les opcions de filtre per eliminar-ho tots excepte un i fer l'últim manualment. Ah, vale, perfecte. O sigui, la gent no aplicava el filtre, li donava i eliminava tots els seguidors sense voler. I han hagut d'afegir un avís dient que si no fas això... M'agrada. M'agrada molt. Com ho puc fer, això? De dir, vale, doncs aquest no. O simplement agafo i dic tots, des del 2017. Clar, podria fer-ho, com podria fer? Des del 2017, jo vaig començar a finals del 2017. Per tant, si fes a partir del gener de 2018, en principi... A veure, un moment. Gener de 2018, 1 de gener de 2018, no? Fins avui. Fins avui? Faig fins avui o faig fins ahir? Perquè els d'avui, en principi, no cal, no? Si algú m'ha fet follow avui, seria raro que... I així ja està. Si faig això, no elimino els d'avui. Ah, mira, clar, si algú m'ha fet follow ara, podria fer fins avui a les 8:40, no? I quedarà només un follow, a les 8, per exemple. Apply filtres, a veure. Ara, en teoria, mira, 1.516. Hi han 4 que m'han fet follow a partir de les 8. Com que és a partir de les 8, puc fer-ho fins a les 8. I ara faig remove i confirmo que vull eliminar-los. Se viene. S'esdevé. Eliminem 1.516 followers. Yes. Removing followers. Pim, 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 pim. Mireu el comptador. Mireu el comptador. Mireu el comptador. Mireu el comptador. Estic baixant de follows. He baixat de 1.500. He baixat de quasi 1.400 follows. Ara ja no tinc 1.400 follows. Ara tinc 1.300 follows. Va baixant. Estan marxant tots els seguidors del canal.
1.300. Dieu adeu, acomiadeu a tots aquests seguidors, 1.200, va baixant. Hòstia, imagino algun compte de Twitch molt gran que tingui 1 milió de follows, el que deu tardar en baixar, en eliminar follows. Ha de tardar moltíssim, 1.200. Estem a punt de baixar del grup dels 1.100. Ja no som dels 10 canals més seguits en català a Twitch. Ja no som, ja estem per baix, segurament. Estem a punt de baixar dels 1.000 followers. A poc va baixant, es va actualitzant. Veig el widget. Quin widget? Que es va actualitzant. 1.000. Hem baixat ja dels 1.000, hem baixat dels 1.000 seguidors. Ja no estem entre els que tenen més de 1.000 seguidors. 950 seguidors. Baixem, anem baixant. Va baixant. Sempre hi ha alguna cosa en la que sé el millor. Ara seràs el primer que ha fet el Gran Reset. Jo crec que seré el primer que ha fet el Gran Reset i l'únic i l'últim en tota la història de Twitch. 850 seguidors, 840, 830, va baixant. 800... No, mira, menys de 800 seguidors. 770... 750... Va baixant, el Supaneo. 730 seguidors, va baixant. 710 seguidors, 700 seguidors, anem baixant. Cada cop queden menys, us estan eliminant a tots, sempre hi ha alguna cosa. Twitch API timeout. 650, 640. Ara el problema és que potser perdo la capacitat d'ingressar diners, no? A través de Twitch, o què? Podreu seguir fent sub, encara que tingui menys de 50 follows? Això no ho sé, 540 seguidors, 530, estem a punt d'arribar a menys de 500 seguidors, 490 seguidors, 480, 470, 460... No feu follow! Encara no! Hi ha gent que està fent follow ja. 420... 400, clar, suposo que si els han tret poden tornar a fer follow. 380. Ah, vale. 330. Ara ja tinc un canal average petit de Twitch en català. Ara sóc un ja canal mig quasi desconegut. Començo a ser un canal bastant desconegut ja, 270 seguidors, 260, 250. Ara començo ja a ser un típic canal normal i corrent de Twitch en català. 210 seguidors. Seguim baixant, 200, 190, ja no tenim ni 200 seguidors. 170, 150, 150, va baixant, 140, ens apropem als 100 seguidors només. Queden només 110 seguidors, 105 seguidors, 90 seguidors, a mi encara no m'ha de perquè ets dels primers, 70, 60, 50, perdem l'afiliat de Twitch, 40, 30, 20 seguidors, 15, 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Quants seguidors tenim ara? A veure, anem a mirar. Anem a desaplicar els filtres i anem a veure quants seguidors tinc. M'he quedat amb 4 seguidors. Gaming.cat, PiretaCat, WarfoCat i Anthony1983. Però FollowedCat, bueno, GamingCat no cal que l'elimini. El Pireta no sé si ha tornat o tornarà a entrar, la veritat. I els altres, Followed, per què surt 2017? El Warfo no sé si tornarà a entrar, però podem... Exclude, remove... Warfo fa molt que no entra, i el Pireta també, I qui queda? Antoni1983, qui és? No sé qui és aquest. Tinc 2 seguidors ara. Pot ser que tingui 2 seguidors? Ens quedarem només amb Gaming.cat. Gaming català. I ara ja podeu fer follows. Els 4, 5 que vulgueu fer follow, ja podeu fer follow. Ja està. Ens hem quedat a 0. A veure, un moment, anem a mirar Twitch. Twitch DavidCat, a veure.
Tinc 5 seguidors a Twitch! Tinc 5 seguidors a Twitch. 5 seguidors a Twitch. 5 seguidors a Twitch. I 15 espectadors, eh? Aquí hi ha 10 espectadors que no volen seguir el canal. Ara ja podeu fer follows. Ja hem arribat a 0 seguidors. Moltes gràcies als que torneu a fer follow al canal. Ara, per fi puc parlar de nou. Bé, director frustrat. Moltes gràcies, Imnogat, per aquest follow. Gràcies, Roger. Valdomar, també. Dona les gràcies que et seguim un a un. Moltes gràcies als seguidors per interessar-vos pel contingut d'aquest canal. Gràcies. Correfoc? Aquest és nou, crec, eh? Els nous, moltes gràcies. Els nous que seguiu el canal, que no hagueu seguit el canal abans. Correfoc, moltes gràcies. Al Magazine, si tornes a fer follow també et donaré les gràcies. I la resta, bueno, els que heu fet follow avui i ahir, ho sento molt si no us surto ja. Em sap greu. No hauríeu de tornar. Oh, mama. Ui, què és això? Una subscripció! Una subscripció, Pere! Moltes gràcies per aquesta sub. Moltes gràcies per aquesta sub. 20 mesos, Pere, ja portes. Moltes gràcies per la teva subscripció. No tinc medalla. Com que no tens medalla? Tens VIP, tens 20 mesos. Les subs funcionen, testejant, ara sí. Puc seguir rebent subscripcions encara que... Això és perquè tinc un contracte amb Twitch com a afiliat i en principi encara que em quedi per sota dels 50 follows puc seguir... Ja ho sabia això, realment. Us he mentit si creieu que no sabia que podia... A veure, mira. Tinc... Moltes gràcies. Correfoc, Imnogat, Pere, Director Frustrat, Roger, Mosguino, Botifarra amb seques, moltes gràcies, i el Magazine. Moltes gràcies a tots per els follows, gràcies per seguir el canal. Visca el Gran Reset, he de marxar. Vinga, Roger, vagi bé, moltes gràcies per estar per aquí, moltes gràcies pel suport. Doncs res, fins d'aquí una estona. Vinga, xau, adeu.